L'escola és, per molts de nosaltres, el segon lloc on passem més estona al llarg del dia. Estem acostumats a passar hores a les aules, però estem estudiant amb les millors qualitats possibles? Al llarg d'aquestes setmanes hem estat analitzant l'escola a nivell intern, buscant possibles ineficiències i investigant les possibles solucions. L'escola Cingle està distribuïda en 6 plantes. Per tant, hem considerat la possibilitat de centrar-nos en una planta en concret, la 5ª, on estudiem nosaltres, i cicle formatiu. El nostre treball està dividit principalment en 4 fases. Per una banda, la prediagnosi, on hem desenvolupat una recerca inicial del qual considerem ineficiències. La segona fase, la recerca de dades, on s'han recollit mesures, materials, factures i informació de l'edifici. A la tercera fase, hem fet una avaluació completa de la planta, aprofundint més en les ineficiències de la fase inicial. I per últim, la quarta fase, i més extensa, on hem buscat possibles solucions a aquestes ineficiències, investigant les millors i més efectives maneres, tant a nivell eficaç com econòmic, de solventar els problemes. Tota aquesta informació l'hem posat en format pòster, que és el que es veu per aquí. Hem començat per posar una introducció del treball i després hem fet aquest disseny en 3D amb SketchUp per poder explicar molt més els nostres càlculs i poder justificar-nos millor. En aquest cas, hem posat les dades de l'edifici més generals i, per altra banda, les dades d'ús, que és a dir, el consum que vam informar-nos a secretaria de l'escola. Hem posat i distribuït les diferents ineficiències amb les respectives propostes que proposem. Per començar el nostre projecte hem obtingut les dades de l'edifici i hem agafat les més importants. L'escola Cingle és un centre escolar d'estudis secundaris, de batxillerat i cicles formatius, i el nostre edifici consta de 2 edificis que es van construir el 1973 i el 1996. L'escola disposa d'una superfície útil de 315,6 metres cúbics. Nosaltres en aquest projecte ens hem centrat en el 5è pis i la seva façana consta de 148,6 metres quadrats i està construïda amb totxo i arrebossament sense aïllament. Les dades d'ús. Per poder realitzar el nostre projecte hem hagut de trobar les dades del 5è pis i hem obtingut que el 5è pis consta de 127 fluorescents amb una potència de 36 watts i 3.350 lúmens cadascun. També hem hagut de trobar el consum trimestral d'aigua, d'electricitat i de gas. D'aigua hem obtingut 495 metres cúbics, d'electricitat 29.776 kWh a l'any i de gas 65,281 kWh a l'any. En el 2021, el manteniment de l'escola va consistir bàsicament en revisions a l'ascensor, extintors, el manteniment de les alarmes, la neteja i la pintura de l'escola. Per la part exterior, creiem que hi ha una ineficiència en la insonorització, ja que l'edifici limita amb les carreteres transitades, que afegeixen molt soroll a les aules. Però això ha anat a pitjor a conseqüència de la normativa Covid, que obliga a tenir les finestres obertes. A la façana també trobem una manca d'insonorització als tancaments verticals, principalment pel fet que la majoria de les parets són de vidre. A part, notem una debilitat en totes les parets que fan que els alumnes escoltin cops i soroll d'altres classes. Per l'altra banda, als tancaments horitzontals no hi ha cap ineficiència, ja que dalt no hi ha alumnes i a les obertures sí que n'hi ha. Les finestres no aïllen el soroll i les portes de vidres tampoc. En canvi, a les parets de vidre les canviaríem per altres de pladur, utilitzant llana de roca com a aïllant, per aconseguir un major aïllament tèrmic, dificultant la transferència de calor amb espais comuns i guanyant també en insonorització a les aules gràcies al fet que es pot arribar a baixar uns 70 decibels del soroll exterior amb aquest aïllant. L'hem escollit per sobre d'altres, com la fibra de vidre, gràcies a que tenen un comportament molt similar en l'acústica, però en l'aïllament tèrmic té una conductivitat superior a la fibra de vidre, de 0,040 en el cas del vidre, watts entre metre quadrat kelvins. En canvi, la llana de roca té un 0,035, quan menys, millor. I volem aprofitar més que res per dir que nosaltres hem dissenyat el plànol de la planta de l'edifici utilitzat agafant les dades a partir d'un plànol que hem trobat físic.
Aleshores nosaltres vam agafar les mides a escala i les hem posat en un disseny 3D, que podem veure aquí, on tenim els detalls de les diferents classes, les finestres, portes i fins i tot l'espai de les escales. També hem volgut aprofitar per fer una representació de les parets que hi ha a l'edifici, que són de la façana, que té una totxana de 20 centímetres i a una banda té un arrebossat i a l'altra l'ha enguixat, o sigui que no hi ha aïllament. Després les parets interiors que tenen una totxana de 10 centímetres i les parets que són de vidre. Problema d'endolls. Hem detectat una ineficiència en què hi ha una manca d'endolls a les classes. Cada cop els alumnes utilitzen menys el portàtil i les eines digitals per realitzar les activitats del dia a dia. És per això que a les classes només hi ha 2 o 3 endolls. Per tant, proposem afegir-n'hi més. A més, per optimitzar l'ús, posaríem diferents lladres, per tal que els alumnes, durant tot el llarg de la jornada, poguessin anar carregant els seus dispositius per continuar les classes amb profit. Problema tèrmic. Hi ha ineficiències a l'hora de regular la temperatura a una aula específica. Les nostres propostes serien modificar la instal·lació perquè es pugui regular la temperatura per pisos i durant els mesos càlids podríem instal·lar ventiladors de sostre a cada classe, ja que són més econòmics i així es podria regular més fàcilment la temperatura. Una de les altres ineficiències que hem trobat al pis analitzat és la il·luminació. La il·luminació provoca que reflecteix el sol i els fluorescents a les pissarres de tota l'aula, sobretot aquesta aula, que és la de primer de batxillerat. És degut als fluorescents que tenim, que tenen una potència de 36 watts i uns lúmens de 3.350. Les propostes que proposem és utilitzar les cortines quan hi reflexa el sol i, pel que fa als fluorescents, canviar-los per tubs LEDs. Aquests tubs tenen 14 watts de potència i 2.000 lúmens. En aquest canvi baixaria el consum passant de 4,572 kW per hora utilitzada a 1,778. També, amb aquest canvi, els lux disminuirien de 1.350 lux a 800 aproximadament, que és dins del paràmetre recomanat de 350 i 1.000. Aquest fet fa disminuir els lux i, per tant, la intensitat lluminosa en la superfície i gràcies a això tenim uns reflexos menys intensos. Esperem que gràcies a aquest treball puguem tenir una millor qualitat en el dia a dia a l'escola i aprendre tots junts. Som Ariadna Fernández, Biel Gil, Marc Mella, Ivan Navajas i Víctor Paredes i aquest ha sigut el nostre treball.